El menjador. El menjador està envoltat per un arrimador de rajoles de la vela de color verd i blanc creant ziga-zagues. Amb una franja a la part superior on es poden contemplar exemplars primerencs de rajoles policromes catalanes, amb la representació d'una mena de globus jaspiat, la punta de diamant amb una flor central o un con amb peus. Aquestes peces, de finals del segle XVI i inicis del XVII, procedeixen del convent de Nostra Senyora de Jerusalem de Barcelona. A destacar les rajoles gravades en verd i blanc amb flors de 4 pètals, cercles o dobles semicercles, produïdes per escudellers de Barcelona a finals del segle XVII, primer quart del XVIII. Per damunt de l'arrambador hi veiem diverses col·leccions de plats com els de reflex metàl·lic del segle XVIII. Plat de Ribarsalves. Els plats policroms de la sèrie Ribarsalves de ceràmica popular valenciana amb un repertori temàtic repetitiu i alhora variat a base d'animals, elements arquitectònics, objectes decoratius, etc. I els plats també del segle XIX com els anteriors, fabricats a Manises, dos dels quals porten la marca del terrisser, AS, i un tercer amb una inscripció de fidelitat. Entre plats i marcelines podem localitzar uns escuts i unes claus de volta en la talla de fusta policromada, procedents del convent de Jerusalem de Barcelona, de principis del segle XVI. L'espai central de la sala l'ocupa una gran taula rectangular de 6 potes tornejades d'estil neorenaixentista feta amb fusta d'una palmera. Al seu costat hi trobem un armari català de noguera d'estil barroc, dels anomenats de Girona, coronat amb una cornisa de motllura de la segona meitat del segle XVIII. I un conjunt de cadires tornejades de fusta de pollancre i seient de boga, policromades de començaments del segle XX. Al damunt de la lleixa d'una petita llar de foc hi trobem 3 pots d'apotecari de ceràmica catalana. La peça decorada amb fulles de cant, sense cartel·la del segle XV, correspon al grup de pots regalats. El pot de farmàcia, que contenia bol d'Armènia, decorat amb un escut i unes inicials, és una producció catalana del grup de les faixes o cintes, de mitjans del segle XVIII. I el que porta la cartel·la amb la recepta Rubia Tinctorum, nom científic de la roja, és una producció barcelonina de finals del segle XVII de la sèrie d'Escornalbou.